l'artista de la comarca, Joan Castejón, ens dirà unes parauletes. Gràcies per tota la teva solidaritat, sempre, sempre, sempre. Gràcies. No pot ser d'una altra manera. Vols que te ho aguanti jo? Sí, per favor. A aquestes altures de l'acte, el cor està ja tan entendrit que ja veurem si puc llegir el que vull dir-vos. Amigues i amics, sols un minut per recordar-nos que estem en el lloc correcte, perquè els nostres cors també estan ferits per la violència sionista, per la insuportable situació humanitària que està patint el poble gassatí. Per això estem a Roma, a Madrid, Barcelona, a Londres, a la Marina Alta, a Dénia. Sí, estem en el lloc correcte d'esta història macabra que ens ha tocat viure i participar amb el millor que tenim, el nostre amor i la nostra solidaritat. I és un clamor imparable de la gran majoria front a la immensa minoria de desalmats que amb interessos espurios sembla que no els importa la sang dels innocents. És molt trist pensar que les guerres poden solucionar algun conflicte. Això és absolut retrocés per a la humanitat, absoluta involució. I aquí estem, amb l'esperança de poder aturar aquesta desolació, amb este crit planetari en contra del genocidi del govern israelià. Però és molt alentador el que està ocorrent, amb les cada vegada més multitudinàries manifestacions arran del món. Tenim el cor amb el poble palestí i tenim l'orella pegada a les últimes notícies nit i dia front a la possibilitat de la pau. Aturem el genocidi per una Palestina lliure. Palestina lliure! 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 Palestina lliure!